L'altre dia vam veure UCS, avui veurem la família Nexus. Si l'altre dia la cosa hi havia matèria per molta estona, avui la cosa és igual, no? Perquè Nexus és una família de commutadors nova, hi ha molts productes i darrere els productes, igual que l'altre dia, hi ha moltes tecnologies que m'interessa que com a mínim surtin i les conegueu. L'avantatge és que moltes de les tecnologies i conceptes es comparteixen amb UCS. La presentació està estructurada en aquestes parts. Hi ha primer la introducció, el concepte de què és la família Nexus, per situar-nos, i després veurem la part d'accés, que són aquests tres productes, Nexus 5000, 2000 i 1000, i després la part d'agregació o core, i l'emmagatzematge igual ens la saltem si no et dona temps. Llavors, com a introducció, el que m'interessa és que entengueu una sèrie de conceptes. El primer és Nexus és una família de commutadors, són aquests que tenim a la part del mig cap a la dreta, des del Nexus 1000 fins al Nexus 7000, però veureu que a la mateixa diapositiva hi ha en la mateixa família la part de SAN, d'emmagatzematge, de xarxa de fiber channel i emmagatzematge. La raó que estiguin a la mateixa diapositiva és que comparteixen moltes coses aquestes famílies. Ara ho veurem. En particular comparteixen el sistema operatiu. Llavors, també l'altra distinció que hi ha és els de l'esquerra són exclusivament per SAN, per xarxa de commutació de fiber channel, els del mig són productes de LAN i els de la dreta són unificats, xarxa, LAN i SAN. I el que hem fet ara és tota la família Nexus i MDS comparteixen el sistema operatiu que és NXOS, NX de Nexus, d'acord? I aquest sistema operatiu té la base de SAN OS, que és un kernel de Linux i tot són processos que poden rearrencar-se i és molt tolerant a fallades, i per sobre hi té posat les funcionalitats d'IOS, que venien de CATOS les que fossin necessàries, que es necessiten per aquests productes. I no hem de perdre de vista que aquests productes han estat dissenyats per el CPD, el data center. No són commutadors per qualsevol cosa, sinó són pensats específicament pel CPD. Llavors, no trobareu totes les funcionalitats que hi ha en un router o en un commutador en IOS, sinó només les que es necessiten en un CPD. El primer element, l'element fonamental, és la família Nexus 5000. Aquí dintre, una altra vegada, estem parlant d'una família. No és un únic producte, sinó que hi ha diferents variants de l'equip. En particular, en aquesta diapositiva veiem la primera generació dels Nexus. Això va sortir fa 3 anys al mercat i teníem dos equips, el Nexus 5010 i el 5020. Són iguals, l'únic un amb més ports que l'altre, una mica més gran. Tenen una o dos mòduls, poden allotjar dos mòduls i hi havia una sèrie de mòduls que s'hi podien posar amb diferents característiques, ports de LAN, ports de SAN o ports una barreja de cada. I la primera i més important és el Virtual Port Channel. Virtual Port Channel és la capacitat de fer un port channel multichassis. Vosaltres coneixeu un port channel, és l'agregació de dos enllaços o més enllaços, fins a 8, depèn de la plataforma. I tenim dos equips i podem agregar 8 enllaços, o un, dos, bueno, dos o fins a 8, entre aquests dos equips, de forma que lògicament sigui un únic enllaç. Amb això el que aconseguim és augmentar la capacitat, d'acord? I tenir una mica d'alta disponibilitat o tolerància a fallades. Si falla un dels enllaços, un dels cables, el tràfic es reencamina automàticament per als altres membres del port channel. El problema amb aquest concepte és que això és entre dos equips. I per tant, si cau un equip, per molts enllaços que tinguis i per un mecanisme de protecció que hi hagi, si cau un equip,
aquell enllaç lògic de més capacitat cau. El que es va voler solucionar amb aquesta tecnologia és aquest problema, donar-li més fiabilitat, més tolerància a fallades. Llavors, per resoldre tots aquests problemes, el que vam fer és desenvolupar el Virtual Port Channel. Consisteix en agafar dos equips independents, d'acord, i fer que per uns determinats enllaços es mostrin cap a l'exterior com un únic equip. En el dibuix aquí veiem aquest equip d'aquí i aquest d'aquí, per aquest enllaç i per aquest enllaç, es mostren en aquest equip com si fossin un sol equip. Per tant, aquest equip d'aquí pot configurar la parella d'enllaços com un port channel tradicional, estàndard, perquè el que es pensarà és que en lloc d'estar connectat a dos equips, està connectat a un equip. Llavors, aquesta segona família o generació, millor dit, dels Nexus 5000 és el que anomenem Nexus 5500. Dels mòduls d'expansió també n'hi ha diversos, però al final, com fem servir la tecnologia aquesta de port unificat, només ens cal un mòdul, vale? Perquè aquest port ens serveix com gigabit, 10 gigabit, Fiber Channel a la velocitat que sigui, o 10 gigabit Ethernet amb possibilitat de passar tràfic Fiber Channel sobre Ethernet. Tot dependrà de l'òptica que hi posem, del transceptor, de l'SFP i de com el configurem. Una altra novetat que té aquesta segona generació és que ja, tot i que està pensat com un commutador d'accés, capa d'accés, nivell 2, ja suporta també nivell 3. La següent part de la part d'accés són els Nexus 2000. Els Nexus 2000 no són commutadors. A diferència dels Nexus 5000, es tracta del que també vam introduir quan vam parlar d'UCS, de Fabric Extender. En aquest dibuix ho veiem clar, us en recordeu que vam parlar del que era un commutador modular, que era un xassís amb uns supervisors i targetes de ports, d'acord? És el dibuix que hi ha a la dreta, i el que hem fet és agafar el supervisor i posar-lo en una capseta per un costat i agafar les targetes de ports de línia una a una, posar-les en una caixeta, endollar-los a la corrent i després endollar-los entre si amb fibres o cables de coure. El que fan aquestes fibres o cables de coure que connecten entre si els diferents elements és fer la funció del backplane de l'equip que hi hauria en el xassís. Amb això es poden fer moltes topologies, barrejant Fabric Extender i Virtual Port Channel amb el 5000, doncs es poden fer tota una sèrie de topologies que també, si us hi voleu entretenir, aquí teniu els dibuixos. Llavors, l'altre concepte innovador com tecnologia i producte és el Nexus 1000 B baixa. La B baixa que hi ha al darrere vol dir que és virtual, no és i la caixa, no hi ha una foto d'un commutador, sinó és software, és una peça de software. El problema és quan vam introduir la virtualització de servidors, la indústria va introduir la virtualització de servidors amb tots els beneficis que incorpora, va aparèixer un problema, i és que al posar diverses màquines virtuals en un servidor físic ens cal una capa de commutació en aquest hipervisor, no? Ens cal un vSwitch en el cas de VMware, ens cal un commutador perquè es puguin parlar i es puguin parlar cap a fora. Però llavors tenim un problema perquè tenim un commutador que està dintre del servidor. I què passa? El commutador de xarxa, qui l'ha de gestionar? La gent de xarxa o la gent de sistemes? I aquí doncs, hi ha discussions a totes les empreses, doncs, cada un tria una cosa. Cisco vam desenvolupar en conjunt, col·laborant amb VMware, el Nexus 1000 B baixa. El que hem fet amb el Nexus 1000 B baixa és introduir una tecnologia que li diem BPath, que és això amb carbassa, que el que fa és que, ja que tots els commutadors virtuals que hi ha en els hipervisors en realitat és un únic commutador distribuït, amb el Nexus 1000 B baixa, el que fem és que podem instal·lar
una màquina virtual que sigui un servei, tallafoc, balancejador, servidor de VPN, el que vulguem, en qualsevol host, però que serà capaç de filtrar, veure el tràfic, donar el servei a qualsevol màquina virtual de la granja. I llavors, mitjançant una sèrie d'optimitzacions, fem que això sigui eficient. Llavors, canviem de registre, hem fet molt ràpid la part d'accés i ara passarem a la part d'agregació. Aquí el que tenim és un equip, el Nexus 7000, que actualment el petitó és recent, de fa uns mesos, també això porta 3 anys, però són commutadors ja molt grans, amb molta capacitat de commutació. El gran, amb supervisor i els mòduls de fàbric, pot commutar, aquí posa més de 15, em sembla que són 18 terabits per segon la capacitat, amb tots els ports a 10 gigas, és una bestialitat. Llavors, com veieu, això són commutadors modulars, el que us dic, no? Tens un xassís i una sèrie de mòduls que s'inserten, pots posar els que vulguis, perquè hi ha ports d'un tipus, ports d'un altre, amb funcionalitats uns mòduls suporten unes coses, altres unes altres, i tu tens la flexibilitat de fer l'equip o començar petit i anar creixent a mesura que ho necessites, però és un únic equip, no són múltiples que això. Aquí tenim alguns dels mòduls que hi ha, doncs amb ports de 10 gigas, amb ports de gigabit, amb coure, en fibra, etc. La cosa que sí és única del Nexus 7000 és el que diem Virtual Device Context, que això el que ens permet és virtualitzar o particionar el commutador en diferents commutadors. El que fem és dir, en lloc de tenir un commutador, tenim diversos contextos, desenvolupar una tecnologia que li diem OTV, Overlay Transport Virtualization, que el que fa és, simple perquè ho entengueu, és encapsular trames MAC nivell 2 en paquets IP, UDP, d'acord? I enviar-ho d'un lloc a l'altre. D'aquesta manera el que fem és que una trama MAC d'un lloc apareix a un altre i per tant és com si haguéssim connectat a nivell 2 aquests dos llocs, d'acord? I només necessitem connectivitat IP, o sigui IP punt a punt, sigui IP a través d'una VPN, sigui IP a través d'una xarxa MPLS, és igual. Necessitem dues adreces IP que es puguin enviar un paquet UDP i ja està.